Hola, molt bona nit. Avui el Ponent ha sigut el protagonista, ahir ho varen comentar, dominat a tot el territori, sobretot en les comarques centrals, però el cap de setmana no bufarà el Ponent. Per tant, el que tenim per davant és un cap de setmana en què les brises dominaran i, per tant, a partir del migdia, l'entrada del vent marítim suavitzarà l'ambient, tot i que hi haurà alguna nuvolositat. En general, serà un cap de setmana estable i dominat pel sol. I la veritat és que portem una seguida de molta calor i l'Agència Estatal de Meteorologia ha fet una valoració de l'inici del mes de maig dels primers 7 dies i hem de dir que tenim l'inici més càlid a pràcticament tot el territori des que hi ha dades. Observen en el següent diagrama, el que tenim mostrant és els inicis del mes de maig. Observen les temperatures mitjanes, hi ha un inicis de maig molt càlids al 1960, però el més destacable és que tenim el del 2015, així el veiem, ha sigut l'inici, la primera setmana més càlida des que hi ha registres. Per tant, està sent un inici de mes de maig completament anormal i podríem dir que no es correspon als que hem tingut els últims anys, clarament per damunt del que seria de la mitjana en el que tenim en els últims anys. Per tant, un excepcional inici del mes de maig que de moment continuarà en els últims dies. Observen la temperatura màxima del dia d'avui. Amb el vent de ponent ha fet més calor a la zona sud de Castelló, al centre de la província de València i també cap a l'interior sud d'Alacant. En algunes zones han arribat a bufar les brises, però els valors per damunt de 30 graus han sigut bàsicament generals. Al sol és l'interior i el nord de Castelló i la zona sud d'Alacant han tingut valors inferiors als 25 graus. Com comentem en les últimes hores, el calor ha sigut el protagonista avui a causa del vent de ponent, un ponent que ha fet pujar les temperatures a les zones litorals. Què passarà demà? Demà és completament diferent, ho hem comentat este migdia, gira el vent a llevant i per tant entraran les brises i les brises, el vent de la mar, demà el que farà serà canviar la situació meteorològica. Per tant, el que tenim demà són temperatures una miqueta més baixes, sobretot a les comarques litorals. Cap a l'interior seran un poquet més altes, però a les zones costaneres no farà tanta calor com ha fet en el dia d'avui. I de fet, la situació serà molt pareguda també diumenge. Podríem dir que la setmana que ve ja en parlarem dijous, podríem tornar a tenir una nova situació de ponent. De moment el cap de setmana no farà tanta calor i de fet en el dia d'avui ha tingut un dia molt, diguem-ne, de cel pràcticament ras, de bona visibilitat, d'humitats molt baixes i les fotografies i les imatges mostren també una mar molt tranquil·la i la mar continuarà molt tranquil·la també dissabte i diumenge. Tenim un cap de setmana perfecte per disfrutar d'activitats a l'aire lliure. Recorden, protecció solar, perquè serà també molt destacable. Alguns núvols de matí avui cap a la zona del cim del Bartolo, la zona interior de Castelló, el litoral de Castelló, es tornaran a formar esta pròxima cap de setmana núvols baixos de matí i de vesprada, però al migdia dominarà el sol. No hi haurà tan bona visibilitat com hem tingut en el dia d'avui. En esta imatge, per exemple, de la Serra de Segària de Benidorm es veu perfectament la bona visibilitat i amb una mar també tranquil·la i també recordant el que tenim que la mar, en aquests casos amb el vent de ponent, està més plana prop del litoral i una miqueta més alterada mar endins, però en general ha sigut una situació marítima, esta imatge del Mareny o aquestes imatges també de la zona de Xàbia. La temperatura de l'aigua del mar, també una pregunta estos dies, continua remuntant després de la temperatura mínima que varen tindre a final de febrer, principi de març. De fet, si veiem quina és la temperatura de l'aigua del mar que tenim estos dies, el cap de setmana passat parlaven d'uns 17 graus, observen que tenim 16 cap a la zona de l'Atlàntic i nosaltres ens trobem ja en temperatures al voltant dels 19-20 graus. Si ens acostem cap a la zona litoral, veurem en una miqueta més de detall la temperatura de la superfície d'aigua del mar en el dia d'avui. I en el següent diagrama veurem perfectament que oscil·len les temperatures al voltant, com hem dit, dels 19, 19,5, 20 graus. És la temperatura que està registrant-se en les últimes hores cap al nostre litoral. Com veiem així, veurem en una miqueta més de detall, ampliarem la zona marítima del nostre litoral i comprovarem, així la tenim, els valors que hi ha en el dia d'avui, al voltant de 19-20 graus. La temperatura està pujant, ha pujat bàsicament 3 graus respecte del cap de setmana passat. I en el següent gràfic el que mostrem és l'evolució de la boia que hi ha situada al Golf de València, davant del port de València, i que mostra l'evolució de la temperatura al llarg dels últims mesos. I el que comprovarem en la següent gràfica és l'evolució de la temperatura. La màxima temperatura la vàrem tindre al mes d'agost, 27 graus, la mínima a final de febrer, principi del mes de març, i estem pujant, la setmana passada parlaven de 17, hores d'ara ja estem en 19-20 graus i continuarà lenta per una tendència clara a pujar la temperatura del mar. Recorden, el cap de setmana, si volen acostar-se cap al litoral, ja tenim temperatures al voltant dels 20 graus que a la superfície del mar. Pel que fa a la temperatura de l'aire, avui ha sigut notícia per alta en molts punts, sobretot cap al litoral sud de Castelló, 33 han arribat a Castelló i també a la Vall, 27 a Montanejos o Toràs. I Morella també 25, però és curiós, a Vinaròs ha entrat la brisa i la temperatura ha quedat parada en els 25, la mateixa màxima que Morella. Ens desplacem cap a la província de València, una de les zones on més calor també ha fet, s'han superat els 30 graus, també a molts punts del litoral de la província de València, amb màximes
al voltant dels 32 també, 33 graus, cap a l'interior de la província de València no ha fet tanta calor. Per exemple, veiem com Puçol o València han arribat als 32, Alzira, Gandia, 31, i observen clarament 7 graus, 8 graus més baixes a l'interior, 9 graus quasi, observen a Utiel 25, Titaguas 24, demà seran més altes a l'interior que avui i més baixes cap al litoral. I per últim, veurem algunes màximes de la província d'Alacant. Han arribat a superar també els 30, 34 a Orihuela, 32 a Alacant o Elx, Xàbia 30, Alcoi ha tingut 27, Villena 26. Destaca Torrevieja, que no ha entrat ahir el ponent a dominar la brisa i ja no oscil·lat les màximes a Torrevieja entre els 24 i els 25 graus. Les imatges del satèl·lit de les últimes hores bàsicament el que mostren és que tenim poca nuvolositat i a més es veu perfectament el moviment com va de ponent cap a llevant i tan sols tenim alguns núvols baixos al centre de la península, però nosaltres avui hem tingut el cel completament ras. Si ampliem una miqueta en la península, el que veiem tan sols són aquests núvols, com comentem, que han quedat a la zona centre i a l'oest, però amb el vent de ponent que arriba molt sec al Mediterrani, cel ras, bona visibilitat i temperatures altes avui. Demà, què passarà demà i després demà? Continua dominant l'anticicló. Les altes pressions, si tenen un baròmetre, veuran que està pujant la pressió atmosfèrica, s'acosta l'anticicló i es mantindrà en la península els pròxims dies. Això vol dir l'oratge estable. No esperem molta nuvolositat. Està ja l'entrada de vent del ponent i dominarà ja un vent una miqueta més humit i, per tant, que no serà tan calorós cap a les zones litorals. Amb aquesta evolució, el que cal preveure és un dissabte, en general, assolellat a primeres hores. Esta pròxima nit farà una miqueta més de calor que la passada nit, les temperatures mínimes seran més altes, però demà al migdia dominarà les brises i seran més baixes les màximes. Bàsicament un matí de sol, algun núvol baix en algun punt de zona de muntanya del litoral i mar molt tranquil·la. Pel que fa a la vesprada, ho veiem per províncies. Com hem comentat, de vesprada dominarà la brisa tant a la zona nord com a la zona sud de Castelló, no com ha passat avui, algun núvol en zones de muntanya, en general cel assolellat i temperatures no tan altes com les d'avui. A la província de València tornarem a tindre temperatures més baixes cap al litoral, demà les màximes al voltant dels 25 i una miqueta més altes en punts de l'interior. Dominarà el vent marítim, vent de llevant, vent de sud-est i de vesprada, al final de demà, tindrem nuvolositat al final de dissabte en zones del litoral. Pel que fa a Alacant, també serà un dissabte bàsicament de sol, amb més núvols de vesprada en zones del litoral, domina el vent marítim, de gregal o de llevant, mar tranquil·la i temperatures que demà, on han pujat més, demà seran una miqueta més baixes. I els següents dies no hi ha canvis pel que fa a temperatures de moment. El cap de setmana diumenge, un dia paregut a dissabte, bàsicament sol al migdia. De matí sí que hi haurà núvols a partir de primeres hores en punts del litoral, però es desfaran. Al migdia, diumenge, sol i temperatures molt paregudes a les de dissabte, amb el vent de llevant. Dilluns, dimarts, dimecres, temperatures sense canvis, bàsicament sol, núvols baixos i atenció, els mapes del temps indiquen que dijous podia fer molta calor, més encara de la que hem tingut avui i varen tindre el diumenge passat, però de moment encara està lluny, d'això ja en parlarem a partir de dilluns. El que tenim clar és que demà, dissabte i el diumenge no farà vent de ponent, entraran les brises, lluirà el sol, tindrem alguns núvols de matí i les temperatures seran agradables, valors al voltant dels 25 graus cap al litoral, per tant no farà tanta calor com ha fet en el dia d'avui. Avui, abans de veure imatges i fotografies del nostre territori, veiem imatges encara que estan arribant de les tempestes molt fortes que tinguérem el dia 5, dimarts d'esta setmana, cap a la zona d'Alemanya. Afectaren la zona nord d'Alemanya, tempestes amb ratxes de vent de més de 120 km per hora i, sobretot, destacables els tornados que es van arribar a formar. A Alemanya no és molt habitual, però es formen tornados al llarg de l'any. Hi ha una mitjana de 40-50 tornados i la veritat és que les imatges deixen sense paraules la perfecta formació d'estos tornados cap a la zona nord d'Alemanya, com comentem. Això ha passat, va ser a mitjans de setmana, a principis de setmana. Hores d'ara el que tenen són també, este cap de setmana tindran temperatures també prou altes. La massa d'aire càlida arriba també cap al centre i nord d'Europa. Ara sí, acabem amb imatges i fotografies. Esta d'ahir, de la iridescència que es va poder veure des de Viver. Recorden, si este cap de setmana fan activitats a l'aire lliure, atenció amb el sol. Hi haurà temperatures no tan altes com avui. Si porten la càmera, no dubten en fer imatges, vídeos i enviar-los al correu electrònic oratge@mediterraneo.es. Moltes gràcies per la seva col·laboració i per les seues imatges que envien diàriament. També aquestes imatges del dia d'avui que mostren aquest cel ras amb la calor que hem tingut, que no es repetirà ja en la jornada de demà. Acabem. Que passen una molt bona nit i molt bon cap de setmana.